Sí, jo crec que avui Moncada doncs ha perdut i Moncada no, perquè la participació ha baixat i ha entrat l'extrema dreta en el ple i això no ens ha de fer estar contents ni molt menys. S'obre molts escenaris, d'entrada el que hem de fer avui és valorar aquests resultats i jo crec que com a Esquerra, tenint el vent en contra perquè ho estem veient amb els resultats que hi ha hagut a tot Catalunya, que se'ns ha castigat i ha baixat la participació, el vot independentista s'ha quedat a casa, una part del vot independentista s'ha quedat a casa i això no ens ha beneficiat. S'obren molts escenaris, són escenaris complicats, ja ho dic, perquè hi ha hagut aquesta baixa participació que fa que hi hagi una fragmentació escurada cap a l'extrema dreta. Nosaltres volem ser... nosaltres agafem el crit de no passaran, de no passar a l'extrema dreta i d'assumir responsabilitats per tirar aquest municipi endavant, malgrat a les dificultats que hi haurà per formar grup govern.